Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts al darrer espai de Distàncies Curtes d'aquest curs. Per tancar el cicle, tenim amb nosaltres una catedràtica d'història de la URB, sobretot del feminisme, de la República Espanyola i de la Guerra Civil. Fa 25 anys, però, era consellera d'Ensenyament a l'Ombra amb el PSC de Pasqual Maragall, ja que era diputada socialista des de 1995. La trajectòria política seva va començar, però, quan tenia 24 anys, com a regidora del seu poble natal, Constantí. Després va ser diputada al Parlament de Catalunya durant 8 anys. Els 3 darrers, com a diputada, va ser designada senadora per Catalunya, un càrrec que va exercir fins a 2003. Sempre compatibilitzat la tasca política amb la professional. A Sant Regidora va fundar l'Hemeroteca Municipal de Tarragona, on va treballar. L'any 1996 va publicar el primer llibre, República, Reforma i Crisi, Camp de Tarragona 1951-1956. L'any que també, el 1996, va impulsar i presidir la Fundació Reusenca d'Estudis Socials i Nacionals Josep Recasens Mercader. El 1987 va començar com docent a la universitat, en diversos departaments, fins que 2011 esdevé catedràtica d'Història de la URB, on desenvolupa també càrrecs de gestió, com ara la direcció de l'Escola de Postgrau i Doctorat de la URB, entre 2006 i 2008, i el Vicerrectorat de Postgrau i Relacions Internacionals entre 2008 i 2010. Des de 2005 és directora de la col·lecció Atenea d'Estudi de Dones, Gènere i Feminismes i des del 2010 és coordinadora del grup de recerca conegut com la Generalitat de Catalunya ISOCAT, Ideologia i Societat de la Catalunya Contemporània. L'any passat va presentar el darrer llibre Pa i Roses, des del primer una vintena de títols. A més de les classes, és directora de tesis doctorals. Montserrat Duch, benvinguda a Distàncies Curtes i gràcies per acceptar aquesta conversa. Gràcies a Valtros, no? Està molt bé aquest programa d'entrevistes amb dos degans del periodisme de les nostres comarques. Bueno, ja ho heu sentit, heu vist, política, recerca, història, feminisme, docència i família. Tindrem temps d'aprofundir d'aquests fronts. Per on comencem? La família bé? La família bé, sí. Dos nois, el Marc i el Pol, que han estudiat a Barcelona, s'han enamorat a Barcelona, treballen allà i viuen allà. I jo sóc una mare molt marassa, i llavors estic molt enyorada. I el Josep Maria bé. Aquest any celebrem els 40 anys que ens vam casar, o sigui que bé. Jo no sé si us passa a vosaltres que quan has tingut una vida tan intensa, com és el cas de la teva, sovint t'agafa, diguem-ne, la sensació de que no hi has dedicat prou temps a la família, no? De que has fet moltes coses fantàstiques, reconegudes, aplaudides per la família, però a costa de temps, d'atenció a la teva parella, als teus fills, als teus amics, no? Tens aquesta sensació? A vegades sí, però saps què em passa? Que al dedicar-me molt a la història de les dones i a la lectura de textos feministes, jo conec el que va ser, per exemple, la vida de la Simone de Beauvoir o la vida de la Marivalia Campmany i d'altres. Aquestes, a diferència de la Montserrat Roig, que va tenir dos fills, aquestes dones, a les memòries o en alguna entrevista ja quan hi eren molt grans, deien que havien viscut amb ambivalència aquest dilema entre respondre una mica al mandat de les dones de la meva generació i de la seva, que era, doncs, això, tenir molta cura de la família i potser d'alguna manera amputar la seva llibertat personal, el seu desig de fer determinades coses. Jo suposo que ho he fet tot malament perquè he volgut fer-la compatible això, una trajectòria professional, una militància política, la maternitat, la meva maternitat i la cura de la meva mare. No ho sé, m'imagino que ho he fet tot malament.
Bueno, això és un sentiment a lo millor molt personal, però segurament que no, perquè aquí a Distàncies Curtes hem tingut una deixeble de la Montserrat Duc que està fent la tesi doctoral i per tant, si has estat capaç de engendrar no dins de la família, sinó de la família acadèmica, jo crec que la llavor és bona i fructifica i es traspassa generacionalment, no? Tot aquest coneixement i esperit de recerca. Sou amics, tots dos, eh? Tomàs i Josep Maria. Sí, de fet, aquesta és la vessant jo crec que més em satisfà, que és ajudar a gent jove, sobretot si venen de classes populars, com és el meu cas, jo vinc d'una família pagesa, a estudiar, a aprendre, a doctorar-se, a que publiquin en, la, en aquesta col·lecció que abans heu esmentat, Atenea. És el més satisfactori per mi. En una classe de 40-60 persones hi ha un punt de despersonalització, no? Però amb aquelles persones que després fan una optativa i després trien el màster i després tutoritzes un treball final i vas veient que hi ha vocació, que és gent que... Ara això no és fàcil trobar-ho. No és fàcil trobar persones que tinguin molt assumida la cultura de l'esforç. Estem en una societat en la que sembla que aquest valor que la nostra generació, bueno, això venia, no?, de generacions que ho havien passat molt malament, amb la guerra, la repressió, la dictadura, i que pensaven que a partir de l'esforç i de l'educació els seus fills i filles tindrien un futur millor, no? Això la meva mare ho tenia molt clar. Aleshores, ara, com que no és fàcil trobar-ho, quan trobes una persona, en aquest cas parles de la Sara Massalías, així, doncs la veritat és que és una relació humana i acadèmica francament molt, molt gratificant. Tenim una convivència complicada, els de la nostra generació, amb les noves generacions, i és normal que sigui complicada perquè tenim escales de valors i prioritats diferents. Però és cert que trobar gent com la Sara i d'altres, en tots els sectors, et fa mirar amb una mica d'esperança unes noves generacions que jo no sé si hem perdut una miqueta aquesta visió de la formació, no només com a ascensor social, que ho és, sinó també com a eina de llibertat. No sé, jo detecto, potser ja m'he fet molt gran, quan has dit degà, degà per mi és sinònim de iaio, detecto inèrcies, no? Inèrcia s'ha de fer, es fa, però que potser ho tenen tot massa fàcil. Aparentment, tenim una democràcia consolidada, entre cometes. Jo no sé si estem amb aquest debat, amb aquesta transició de com compartim les nostres visions i l'expertesa de saber d'on venim per ajudar-los a que sàpiguen cap on han d'anar, no? És bonic això que dius, no? Per una banda, la qüestió de la llibertat. La llibertat és obvi que la dona la cultura, no? I per tant el coneixement. Hi ha una frase que està penjada, alguna de les coses que pinten els passadissos de formigó d'aquí de la facultat, al Campus Catalunya, diu, em sembla que és de la Montserrat Roig, la cultura a la llarga és la més important revolució. Bé, sí, hi ha un sector de la joventut en la qual cal confiar-hi, evidentment. I a més és molt de iaios, això de... No? Els iaios sempre critiquen a la següent generació. El nostre examen d'estat era més difícil, el nostre revàlida era més difícil, ara tot ho tenen fàcil, ara no han de saber contingut, sinó això que en diuen aquests... pedagogs constructivistes han de saber competències, i dius, competències per a què? Les competències que li interessa al capitalisme, al turbocapitalisme que vivim ara. Per tant, hi ha un element important, saber qui som, què fem aquí, quin és el, si es pot parlar així, el sentit de la nostra vida, etc. Totes aquestes preguntes fonamentals només les poden respondre a partir de la cultura, l'aprenentatge, la lectura, el cinema.
El que passa és que també cal tenir present una cosa. Jo crec que hi ha moltes incerteses en el món que vivim. Moltes incerteses. Des del punt de vista de que tot ha canviat. A mi em va clarificar molt tot això, ja fa anys, un llibre del Manuel Castells, entre cometes, penso que millor sociòleg que no ministre, tanco cometa, que parlava de que estàvem vivint una revolució d'ampli abast, que no érem conscients de com canviaria, ho canviaria tot. Ell deia, les revolucions importants de la història de la humanitat han estat tres, ara per ara. La del neolític, quan es descobreix el foc i es fa una vida sedentària. La de la industrialització del segle XIX i l'actual. El llibre el va qualificar Societat de la Informació. En aquell moment no se sabia quin nom donar-li a la cosa, potser encara serveix aquest concepte. Tot està canviant. Estan canviant el que ell en deia relacions d'experiència. És a dir, no sé si al vostre entorn o vosaltres mateixos veiem parelles que duren poc. Relacions d'amistat que no s'alimenten i, per tant, que són purament circumstancials. Estem veient canvis des del punt de vista del poder. Els estats-nació ja no responen a les necessitats de la societat actual. Les dinàmiques d'integració regional, com pot ser la Unió Europea, tenen moltes dificultats. Per començar, en el seu moment la Constitució Europea no va ser aprovada. No? També les relacions de producció, és a dir, com s'ha de sindicar la gent i ha de fer les vindicacions que jo explico a classes de història social del moviment obrer. Sembla que ja no existeixi el conflicte social, però no podem oblidar una cosa. El Musk, el gran capità d'una de les xarxes més rellevants, va dir una cosa que a mi em va fer pensar molt. Va dir, sí, la lluita de classes existeix i de moment la estem guanyant nosaltres. Per contra, la majoria de la gent no se sent de classe treballadora, de classe popular. Tothom té la lògica aquella aspiracional de dir soc classe mitjana, però veiem com hi ha treballadors que malgrat tinguin feina són pobres, veiem que no hi ha capacitat de resposta a dinàmiques de treball de clarament explotació. En fi, que m'allargo molt. El món està canviant moltíssim, som coetanis a un gran canvi, i no sé si ens n'adonem de la magnitud de la tragèdia. Hi ha un element que jo penso que ho condiciona tot, que és la pressa. Primer, l'urgència. I després n'hi ha un altre, que jo fa poc vaig llegir un sociòleg que feia la seva reflexió sobre el per què de la gent vota a Trump, no? Per què la gent vota a l'extrema dreta. I parlava del concepte de l'autenticitat. És a dir, jo sóc com sóc, més enllà de fer un anàlisi crític. Jo sóc així, el Trump és així i el voten. Recordo unes imatges d'una crònica de la Lídia Heredia a TV3 que va a la sortida del judici, abans de que es conegués la sentència, que hi havia detractors, però hi havia gent favorable que deia ja sé que ha fet totes aquestes coses, però no m'importa, perquè el Trump és autèntic. La Melona és autèntica. El Santiago Abascal és autèntic. Això fa una mica de por, Fa pànic. Fa pànic, absolutament. Jo penso que és un resultat d'això que deia, intentava dir abans. És una mena de nostàlgia de temps passats que no tornaran, i això ho dic pensant històricament el canvi social i cultural que vivim, i aleshores es tracta de refugiar-se en velles certeses. De fet, hem tingut un procés els darrers 30 anys, potser, de prevalència del factor identitari sobre altres maneres d'explicar les clivelles i les desigualtats i la lògica social, no? La qüestió identitària com a fonamental. Dintre de la qüestió identitària hi ha la identitat de gènere, que per cert és un dels tabús de la ultradreta. És això, és la voluntat de tornar
el nacionalisme d'estat, és la negació del canvi climàtic. En el cas espanyol és un nacionalisme reaccionari tradicional a la història d'Espanya, però corregit i augmentat, o és, en el cas de l'ultradreta, a Espanya, la qüestió d'anar contra la memòria democràtica. Aquests són una mica els seus grans punts, no? I amb totes aquestes qüestions, tret potser la del canvi climàtic, que segurament és el desafiament de més envergadura, el que hi ha és això, una enyorança d'èpoques passades, que hi havia teòricament unes comunitats homogènies en el color de la pell, en la religió, en la cultura i en la identitat de gènere. I aleshores molta gent, a la vista de tanta inseguretat i tanta incertesa a futur, compren, no?, aquest plantejament, perquè és clar, a vegades es diu les esquerres no són capaces de combatre el discurs de l'extrema dreta, i jo crec que hi ha molta incapacitat a les esquerres en això, però hi ha un altre tema, i és que estem vivint una situació molt complexa des de molt punt de vista, de societats altament complexes, i les extremes dretes responen a aquesta complexitat amb missatges simples. Curt i ras. Simples. No es van a oir. Exacte. L'eslògan de Vox ara a les europees, no? Clar. No ho sé, no? És així. Jo estic molt espantada pel que pot passar diumenge, francament. Tu com a historiadora també d'alguna manera has format part de la fabricació d'aquesta història, siguent diputada i després senadora. Una experiència al Parlament, què tal? I al Senat, què tal? Perquè sonava una mica al Senat com a que envien a la gent quan ja no té futur polític. I a desar-los una mica. Exacte. I d'alguna manera havies estat auspiciada a la possibilitat d'ocupar una conselleria en el cas de que hagués reeixit una proposta de govern socialista. Com es conjuga tot això, com es viu? D'això fa 22 anys. Ahir mateix, sí. Jo ara em faré 65 d'aquí pocs dies, i a més hi ha un tema de formació professional, no? La meva relació amb el temps està marcada per la meva condició d'historiadora. Jo vaig fer política al segle XX. I al segle XX la lògica de com es feia política era diferent de l'actual. Aleshores, l'experiència va ser ambivalent. Si jo no hagués tingut 18 anys quan va morir Franco, si jo no hagués nascut en una família represaliada per la dictadura, si hagués estudiat una altra cosa i no història, probablement aquestes dades d'un tastet de la política no estarien en la meva biografia. Però, és clar, jo vaig viure la transició en el que, com deia Martí Pol, tot està per fer i tot és possible. I jo m'ho creia, això. Després resultava que tot està per fer, moltes de les coses que estaven per fer aleshores encara estan per fer ara, si voleu hi entrem. I que tot era possible no és cert. Tot no era possible. La transició estava marcada des de l'any en què Espanya signa els acords amb els Estats Units d'Amèrica. Hi ha la revolució dels clavells que es reorienta. I aquest és el missatge. Les transicions al sud d'Europa passaran per unes i concretes i determinades pautes. Bé, en tot això, jo m'afilio al Partit dels Socialistes de Catalunya l'any 81 i he estat membre d'aquest partit 30 anys. I a l'any 10 vaig decidir que ja no em sentia representada per les polítiques del Partit Socialista, malgrat que em continuo sentint, em continuo identificant com de manera molt precoç ho vaig fer, com a catalanista amb una perspectiva federal a nivell espanyol i encara millor si fos possible amb un federalisme de l'Europa dels pobles.
em continuo identificant com a feminista i com a persona d'esquerres, socialista. Aquella experiència va ser ambivalent. Així com l'experiència de regidora al meu poble va ser molt satisfactòria, l'experiència com a parlamentària va ser ambivalent. Va ser plena, vaig aprendre molt, em va agradar molt la primera legislatura del 95 al 99, però la del 99 al 2003 va ser molt difícil. I va ser molt difícil perquè des del primer moment allò que en diuen l'aparell del partit va jugar a la meva contra. Per què? Doncs perquè algú que manava en aquell temps, que tenia grans i bones connexions amb qui gestionava la secretaria d'organització del PSC, doncs van decidir que, per exemple, als congressos es fabriquen votacions. Jo vaig tenir una votació, no era jo sola la castigada, una votació del 45% en l'elecció de l'executiva nacional, al costat amb un percentatge semblant de la Montse Tura i del Manel Nadal. I a partir d'aquí hi van haver moltíssimes travetes. Jo crec que ho he reflexionat força. Jo vaig viure un assetjament moral al PSC durant 3 anys, fins al punt que vaig veure que l'única possibilitat, quan en un lloc tens la impressió i t'arriben massa senyals de que no et volen, de que fas més nosa que servei, que el que has de fer és anar-te'n. I, sortosament, jo tenia retorn. Jo era ja funcionària titular d'universitat quan vaig ser diputada. I aleshores vaig tornar a la URB en un ambient... recordo els primers mesos que em sentia ben tractada. Vol dir que havia estat molt mal tractada. Aquesta és una història, perquè m'heu preguntat, que no l'he explicat públicament. Fa 20 anys de tot això i ara l'explico. L'explico conscient de les travetes que tantes i tantes dones hem patit a la vida, perquè això és una qüestió de masclisme sistèmic. En el cas d'un partit, òbviament, hi ha corrents, i en el meu cas, evidentment, també s'hi creuava la voluntat de l'aparell d'anar contra la gent de Maragall. Per tant, això abona la teoria de que el Maragall, diguem-ne, va ser finiquitat pel propi partit, potser perquè les seves tesis excessivament federalistes eren incòmodes. Hi ha algun col·lega vostre que s'ha plantejat si quan va començar a parlar-se de que Montilla podia ser un bon president, un col·lega vostre em va dir, ho sabien? Ho sabia la capitania, que Pasqual Maragall ja estava malalt? Ho deixo aquí. Bon dia. Això és molt mala llet, però, eh? Si és cert, és molta, molta mala llet, perquè una cosa és competir, diguem, amb igualtat de condicions i aspirar a un càrrec polític o d'una altra índole, altra cosa és sospitar que s'ha aprofitat un moment de feblesa, una feblesa no buscada, per fer-lo fora. En qualsevol cas, tu te'n vas anar enfadada amb el temps que ha passat, ho has pogut arxivar, ho has pogut racionalitzar. I d'altra banda, abans a micròfon tacat parlàvem de que no és l'únic cas. Malauradament hi ha hagut d'altres, amb altres formacions, però no formacions d'esquerres, i formacions de dreta. Jo no sé si és justament aquest element negatu. Fa poc, amb una enquesta que publicava La Vanguardia a gent molt jove, guanyava la tesi de que el feminisme ha anat massa lluny i que ha incomodat a tots els aparells, els polítics, els empresarials, els socials. Sí, sí. A veure, quan jo feia política, repeteixo, el segle passat, érem poques les dones. Ara és normal veure debats, això que en diem paritaris, no? Que hi ha tants homes com dones. Quan jo feia política, vosaltres éreu periodistes, i ho recordareu,
no era pas gens habitual. Era escàs. Eren poquetes, al Parlament eren poquetes. Els òrgans del partit el que van fer va ser posar més cadires al voltant de la taula. Què vull dir amb això? Que evidentment cap home va deixar de pertànyer a un organisme teòricament de decisió perquè haguessin d'entrar companyes. El que es feia era posar més cadires, posar els despatxos de les noies, perquè ja no era presentable una executiva nacional sense gaires secretaries que duguessin les dones. Els nostres despatxos estaven al soterrani del partit al carrer Nicaragua. Clar, tot això ha canviat molt, no? Ha canviat molt. I penso que, en definitiva, ara el que hi ha és una lògica, diguem-ne, reactiva, vull dir amb això. Que sobretot és entre els més joves, entre 18 i 24 anys, és on es concentra això que deies ara, d'un 50% que pensen, o a prop del 50%, o sigui, un de cada dos joves nois entre 18 i 24 anys que pensen que el feminisme ha arribat massa lluny. Ho pensen, en bona part perquè deuen tenir la sensació de que el seu privilegi... Se senten amenaçats. Doncs sí, i segurament és lògic que s'hi sentin, perquè per altra banda pensa una altra cosa. Ja fa anys que s'està demostrant que les noies tenen millors resultats acadèmics que els nois. És a dir, elles encara creuen en la cultura de l'esforç, en el mèrit i la capacitat. Per, d'alguna manera, trampejar els obstacles dels quals, per altra banda, són perfectament conscients que existeixen, no? Suposo que cal pedagogia perquè ho entenguin i, en qualsevol cas, que espavilin. Per tant, i girant potser el full de la història de la política i passant a la història estudiada en fulls, no?, i en papers i documents, resulta al final més gratificant estudiar la història que intentar fer-la, no? Podria ser una conclusió. I llavors, guerra civil, la república i feminisme, t'hi has dedicat una mica en parts gairebé iguals o alíquotes, o com valores l'esforç esmerçat en cada un dels temes? Què és el que t'ha motivat una mica en cada cas a obrir aquestes línies i persistir en aquestes línies? No ho sé si hi ha vocacions. Jo crec que hi ha circumstàncies que porten a que una persona es cregui que tria fer allò que vol. Estem tots i totes molt condicionats, no?, per la família d'origen, pel medi en el que vivim, per l'esforç que fem en una determinada línia. Jo vaig estudiar història perquè havia d'estudiar aquí, a Tarragona, i veient les opcions, doncs era història. Probablement hauria volgut estudiar una altra cosa, posem per cas econòmiques, posem per cas, perquè venia d'un batxillerat de ciències i aquestes coses. Però el moment històric, la transició, jo vaig començar a primer de carrera l'any de les eleccions del 15 de juny del 77. Emblemàtic. Emblemàtic. Jo encara vaig fer el servei social, que era obligatori, per matricular-nos a la universitat, per fer la selectivitat, per tenir passaport, per tenir el carnet de conduir. Els hi dic als estudiants, mireu-me. I no s'ho creuen. No sóc una dinosaura, però jo tot això ho he fet, perquè eren coses que s'havien de fer sota la dictadura. El cas és que com més he anat fent recerca i escrivint, més feliç estic d'aquesta feina. Perquè penso que la disciplina de la història requereix saber i posar en marxa energia per saber de psicologia social, sociologia, economia, ciència política, per fer allò que els mestres, no?, el Pierre Vilar, el Josep Fontana, el Mary Nash, dirien una història total. Llavors és un aprenentatge constant.
Estic molt contenta de ser historiadora, francament. Els temes, deies, Tomàs, Guerra Civil, República, feminismes... Sí, jo sóc historiadora del segle XX. És en el que em veig en cor de fer recerca i de fer classes. I afegiria un altre tema que també sempre m'ha interessat molt, que potser és el més teòric, que és això que ara se'n diu història pública. Dit d'una altra manera, usos públics de la història o polítiques de memòria. En bona part també per desentranyar una mica més què va ser la dictadura, sota la qual vam viure un terç de les nostres vides, nosaltres tres, no? I és, dic que és el més teòric, perquè, a veure, per entendre l'impacte de determinades polítiques de memòria imperatives del franquisme, no tan sols el nom dels carrers o unes festes d'uns dies determinats, sinó una actitud profundament venjativa en contra dels vençuts de la guerra, es posen en marxa unes dinàmiques que només s'entenen diguem-ne de manera anàloga amb les dinàmiques que cal posar en marxa des d'una teràpia de psicoanàlisi per entendre determinats comportaments o determinades neures que la gent pugui tenir, no? I és un camp... L'any passat vaig, com ho deies al principi, Tomàs, vaig publicar el llibre del Pai Roses, amb això una mica, no dic que doni per tancat, però ara em vull dedicar més a aquestes qüestions de la història pública, i potser d'aquí un temps doncs farem un llibre una mica que tracti d'això. Ara em ve al cap alguna escena de Men in Black amb aquell aparell per fer perdre la memòria a la gent. Jo no sé si les dificultats que té el moment polític, no? Aquesta tensió entre el que vol fer Pedro Sánchez, que ha hagut d'agafar les crosses d'Esquerra, de Junts, de tots els nacionalismes per a fer front a una dreta que no té complexes i que mira amb molt poca atenció aquesta necessitat de saber d'on venim i què ha passat per poder projectar cap on anem, no? Clar, aquest és un trencaclosques, no sé, i tu com a historiadora, ja sé que no tens una bola de vidre, no? Però o sigui, com es pot avançar quan hi ha una part de la societat resistent, o si més no, una part de la societat mediatitzada resistent a assumir que la transició va ser incompleta i que la memòria és fonamental, ens agradi més o ens agradi menys, no? Jo penso que cal acceptar que cal acceptar que aquesta és una societat dividida, que hi ha memòries encontrades, que 40 anys de dictadura van modular una determinada mentalitat, que les víctimes de la violència a la rereguarda van tenir el seu reconeixement durant la dictadura, cosa que no han tingut les víctimes del franquisme en democràcia, i que una matèria que aparentment mira el passat, la veritat és que és debat del present i es converteix en un terreny de joc del debat polític, de les hegemonies culturals, etc, etc. Jo en això sóc partidària del Memorial Democràtic, de fet m'hi he implicat força fa anys i ara hi segueixo. El que passa és que l'experiència comparada europea en relació a l'Holocaust o les memòries, per exemple, tota la qüestió partisana antifeixista a Itàlia, indiquen que la transmissió, perquè memòria és essencialment transmissió, la transmissió és essencialment familiar i depèn de en quina ubicació, diguem, no diguem ja, amb la màxima expressió de la violència que pot ser una guerra civil, en quina banda ha estat la família. Evidentment hi ha famílies barrejades, moltes. Aquestes famílies barrejades es van aixoplugar en el silenci per evitar el conflicte, perquè tenien memòries encontrades.
moltes persones vençudes a la Guerra Civil, represaliades durant la dictadura, també es van refugiar en el silenci, no van explicar gaire res a fills i nets. Per què? Com una manera de protegir-los, com una manera d'evitar que patissin el que ells i elles havien patit, no? Per tant, és una qüestió molt complexa, però que jo veig que estudiantes i estudiants d'història, que són els que jo tracto un centenar de joves cada any, els interessa molt aquesta temàtica. Els interessa molt. Potser és l'èxit de saber que està garantida la continuïtat de la recerca, els estudis i les denúncies, i la victòria d'haver guanyat aquest intent de no errar, de no rear la memòria. No? Montse, volem felicitar per avançat per l'aniversari, perquè has dit que aviat fas els anys, però també per la valentia d'aquesta denúncia que has fet de l'assetjament polític, i també pel coratge en seguir endavant en la recerca en aquests camps, que segur que serà prolífica. Gràcies, i crec que com a fermall de les converses, de les distàncies curtes i d'aquestes converses, ha estat... M'haurem de convidar a la pròxima temporada. Han quedat algunes coses que m'hagués agradat molt poder-me esplaiar més, però el rellotge és, bueno, és criminal. Hem sembrat, no? Una mica tot. Gràcies, de veritat, m'ha fet feliç, estic contenta. És un dia important avui. Han passat 20 anys fins que no he pogut parlar davant d'un micròfon d'aquestes coses. Gràcies per convidar-me. Mai és tard per arribar. Gràcies, Montse. Gràcies. Gràcies i endavant. I moltes gràcies a tota la gent que ha anat seguint també Distàncies Curtes. Tanquem temporada, però amb la voluntat, si la casa ens ho permet, de la pròxima tornar-hi.